aquí farem un joc, d'acord? Com ja us he dit, hi ha un ritme que és terrible, que costa molt, no? Però nosaltres l'hem agafat d'una manera que l'hem après molt ràpid. Llavors, el que volem és, nosaltres farem una cosa i vosaltres ens haureu d'imitar i fareu el mateix que han fet avui els nostres acordionistes, d'acord? Un, dos, jo començo i... Sí.